Ei, què tal? Us heu parat mai a pensar que el vostre mòbil, aquest que tenim sempre a la butxaca, és com una finestra oberta a la nostra vida privada? Doncs avui us vull parlar d'això, de com la tecnologia i la intel·ligència artificial han convertit els nostres telèfons en eines de vigilància, com si fóssim en una pel·lícula d'espies. Per començar, penseu en el GPS, el Wi-Fi, el Bluetooth. Tots aquests sistemes permeten saber on sou en tot moment, com si fóssiu un punt en un mapa. I no cal que estigueu fent servir el mòbil, Només amb tenir-lo a la butxaca ja esteu connectats. Break Time 0.5. A més, els sensors del mòbil, aquests que fan que la pantalla giri quan girem el telèfon, per exemple, són com petits espies que registren cada pas que fem, cada moviment, fins i tot la llum que hi ha al nostre voltant. Increïble, oi? I què passa amb la nostra privacitat? Doncs que les càmeres i els micròfons del mòbil es poden activar sense que ens n'adonem, gravant converses privades o fent fotos sense el nostre permís. Però no només són els sensors i les càmeres. Les aplicacions que fem servir cada dia, com les xarxes socials o els jocs, també recullen informació sobre nosaltres i la comparteixen amb empreses. Imagineu-vos la quantitat de dades que tenen. Amb tota aquesta informació, creen perfils de nosaltres, com si ens coneguessin millor que nosaltres mateixos. I què fan amb totes aquestes dades? Doncs les creuen amb la nostra ubicació, els nostres hàbits, les nostres converses, i creen un perfil molt detallat que poden fer servir per a la vigilància. Els mòbils són eines molt útils, sí, però també són una arma de doble tall. Amb la intel·ligència artificial, estem creant un món on la privacitat està en perill. Esteu preparats per viure en un món sense privacitat? Penseu-hi bé i reflexioneu sobre com feu servir la tecnologia. Gràcies per veure el vídeo. No oblideu subscriure-us al canal per a més vídeos com aquest. Fins aviat!